Els principals objectius són que els nostres alumnes visquen de diferents realitats del seu entorn i també treballar dins de l'àmbit d'educació física diferents esports que, com ara el rugby inclusiu, han començat a treballar enguany al centre. A veure, el rugby inclusiu seria, per la federació, diguéssim, per tal com diu la federació, seria un rugby que juguen, han de jugar junts, persones amb discapacitat, junt amb persones sense discapacitat, han de jugar homes i dones i de totes les edats a partir dels 17 anys, sense límit d'edat per dalt, 17-18 anys, vaja. Tot el que sigui compartir valors a través de l'esport sempre és importantíssim. I a través del rugby. El rugby és un esport que aquí en aquestes comarques no s'hi juga, o s'hi juga molt poc, però té uns valors intrínsecs importants, de cooperació, ajuda, treball en equip. Perquè la primera idea que ve al cap és violent. Farem això, prendran mal. O sigui, hi ha la papa, l'índex, i després de l'índex ja venen els valors del rugby. I, per dir-ho d'alguna manera, és d'obligat compliment complir aquests valors que són solidaritat, respecte, disciplina, passió. I això està al reglament. Veure les diferents realitats que hi ha a les escoles i a la vida en general a través de l'esport, i un esport que té tants de valors com el respecte, el companyerisme, el treball, l'esforç, com és el rugby. Jo no sabia res ni jugar ni les regles i avui m'han ensenyat a jugar i ara sé com jugar. Que tens que viure la vida feliç, perquè jo quan els he vist estaven jugant i passant-se-ho bé i parlant, i me venien i me saludaven com si me coneixessin de tota la vida, i això no ho fa tothom. He après que sempre hem de respectar a tothom, sigui com sigui i tingui el que tingui, que tothom és igual i diferent a la vegada, i que és això el que ens fa únics. Disfruten. Jo mateix, al partit que acabem de jugar ara, veus realment com disfruten, com tenen ganes, com se la passen, independentment de les seues qualitats o de les seues capacitats. M'he ficat una mica trista perquè vaig pensar que estava sent un estorbo per a l'equip perquè no se'm dona tan bé fer els passes i no me'n recordo si té que ser cap a davant o cap a atràs, i un me va dir que jo faig el que pugui i que aquí tothom estem aprenent i que cadascú fa el que pot i que doni el millor de mi, que no m'ho pense massa. Jugarem al mate, sabeu jugar tots al mate? Jugarem al vòlei i jugarem al futbol. Ara, què farem? Farem els grups i farem una activitat i dos. Quan acabéssim la segona activitat, pararem a esmorzar. Pararem a esmorzar a les 11:15. Sí, la veritat és que ens sentim molt... Ells se senten molt còmodes quan veniu, que en tot moment deixem de banda les diferències i juguem tots plegats, i al final és una cosa que ho agraeixen. Crec que sí, perquè nosaltres coneixem com són ells i també no se senten excloïts de la societat, i crec que està molt bé per a que nosaltres socialitzem i ells socialitzen en nosaltres. Crec que fins i tot ells ens podrien ensenyar més coses a nosaltres que nosaltres a ells. I crec que ells també tenen algun don que crec que ells són més feliços més fàcilment. Les maneres que s'agrupen entre ells, com se comuniquen, a part de com se comuniquen, com s'expressen. Sí, aquestes jornades també, de davant del professorat, serveixen per a donar-te en compte de qui els alumnes són realment. Tens alumnes que a classe actuen d'una manera, tenen un determinat perfil, i quan fan diferents activitats, o podríem dir activitats que no estan tan acostumats a fer en gent d'altres centres, i potser gent que no coneixen, com és la gent que té altres capacitats, veus diferents reaccions que veus que no quadren realment en com tu veus que són a classe i com després són quan interactuen en altra gent. Veus que surt una cara que tu no coneixies, o almenys no coneixies com a profe. Te'n recordes que a una jugada jo he sacat de banda, tu li has passat a Sergi i hem fet gol? Sí. Vaya golazo. Sí. Ells poden aprendre de nosaltres i nosaltres aprenem moltíssim d'ells, moltíssim. L'actitud, sobretot l'actitud, perquè l'actitud multiplica. Tu pots tenir aptituds,
pot ser més hàbil, menys hàbil, no? Però l'actitud que tenen d'estar al 100% contents i sempre intentant fer-ho el millor possible i només l'entusiasme que tenen, això, com a mínim, els nostres alumnes l'han d'igualar, aquesta actitud que tenen ells. I això per a nosaltres és una lliçó. Veus com la persona, el xiquet o la xiqueta en aquest cas, veus com disfruta, veus com està fent un esport, està treballant uns valors que potser a la classe ordinària de normal no els veu, o sí, depenent de cada escola, i que trobo que gràcies a aquest treball, a aquests valors tant esportius com docents, l'educació i l'esport, que en teoria sempre haurien d'anar lligats. Sempre pensa que costaria molt que s'ajuntessin, hi hauria com aquelles mirades d'uns i els altres, de desconfiança. No, vull dir, des del primer dia que vam començar, és que com si fóssim tots del mateix col·legi, o si ja es coneixessin d'abans. Només que de viure-ho 5 minuts o d'observar-ho des de fora ja es veu els valors que té intrínsecs i que val la pena tornar a repetir i sobretot que es pugui allargar al llarg dels cursos. És la segona jornada i els grups que no han passat nostres ja tenen ganes de venir, perquè veus que la gent, tingui les aptituds que tingui, l'actitud sempre és màxima. I les ganes d'aprendre, les ganes de jugar, les ganes de participar, de relacionar-se amb altra gent que no coneixen. Que no te tens que comparar amb la gent, que no tens que disfrutar el moment, perquè no crec que tornem a fer una trobada com aquesta una altra vegada. Llavors m'han ensenyat que no tinc que dir ai, no sé jugar, doncs me tinc que apartar, no, ho estic fent malament, el meu equip perdrà, no, sinó que m'ho tinc que tornar com si estiguéssim fent una activitat que passaria una vegada a la vida.